Molt bé, bon dia. Soc Marc Parés, diputat d'en Comú Podem al Parlament de Catalunya, i veníem una mica a presentar-vos aquesta proposició de llei que hem registrat al Parlament i que ara mateix ja estem en procés de tramitació i, per tant, de compareixences parlamentàries amb l'objectiu de que abans de l'estiu puguem tenir aquesta nova llei aprovada. Com sabeu, a Catalunya ja existeix una llei de barris de l'any 2004. El problema és que des de l'any 2010 aquesta llei ha deixat de rebre finançament i, per tant, no s'han impulsat projectes, i aquells projectes que estan impulsats han quedat aturats. Nosaltres creiem que ara és el moment d'impulsar una nova llei, sobretot per tenir nous recursos pels barris i viles de Catalunya, però també en un context molt diferent al que es va impulsar la llei del 2004, perquè estem en un context, com sabeu, d'emergència climàtica, en un context postpandèmic que fa que tinguem unes necessitats molt diferents i que, per tant, creiem que la millor manera és bastir aquests projectes de barris a través d'una nova llei que ens orienti també a corregir o a millorar coses que l'anterior llei no va acabar de fer. Si recordeu, i som aquí al barri del Pinar Rubí, es veu clarament una de les qüestions que es va dur a terme a l'anterior llei de barris va ser aquest centre cívic, per tant, una millora en equipament, en inversió en obra pública. Nosaltres el que creiem és que ara cal que tots aquests barris continuïn rebent finançament i inversió, que aquesta arribi al conjunt del barri, però que sobretot que es produeixi amb una lògica integral i que, per tant, que sigui millora d'obra pública, però també polítiques socials, i una qüestió que no va fer l'anterior llei de barris, que és entrar als habitatges. És a dir, a l'anterior llei ens vam quedar en millorar els carrers, en el millor dels casos millorar algunes façanes o posar alguns ascensors. Nosaltres creiem que el que cal ara és dignificar les condicions de vida de la gent, entrant als seus habitatges i millorant les condicions dels seus habitatges, amb una qüestió que és essencial, que és l'eficiència energètica, no? Per tant, dignificar, fer-los habitables i també millorar-los en termes d'eficiència energètica, perquè un dels objectius principals que tenim amb aquesta llei és que la transició ecològica no quedi al marge, no? És a dir, que els barris més vulnerables del país no quedin al marge del procés de transició ecològica que estem vivint i que necessàriament hem d'impulsar. Per tant, aquest procés de transició ecològica ha d'arribar a tot arreu i hem de fer que arribi als barris més vulnerables, i aquest és l'objectiu principal d'aquesta nova llei de barris verds que impulsem amb la voluntat, diguéssim, que el Govern de la Generalitat a partir dels propers anys doti pressupostàriament, que hi hagi una partida del pressupost de la Generalitat destinat al finançament de millores integrals en barris i viles de Catalunya, específicament en aquelles que més ho necessiten. Creiem que ara és un bon moment perquè arribaran fons Next Generation que ens ajudaran a tenir recursos per això. És veritat que el Govern de la Generalitat ja està impulsant polítiques en la lògica de la rehabilitació d'habitatges i de l'eficiència energètica. Nosaltres el que creiem és, primer, que aquests recursos es focalitzin en aquells territoris que més ho necessiten, en els barris més vulnerables, i segon, que això no es faci sol, és a dir, que no només hi hagi polítiques de rehabilitació d'habitatges i d'eficiència energètica, que són molt necessàries, sinó que vagin acompanyades de programes d'intervenció integral en aquests barris i que, per tant, vagin acompanyades de polítiques socials, de polítiques urbanes. Estem en un barri aquí al Pinar, per exemple, que hi ha molta població infantil i no tenen espais de jocs per al lleure infantil. Per tant, el que cal és diagnosticar què és el que necessita cadascun dels barris i dur-hi a terme projectes integrals, com us dic, amb tota una sèrie de mesures, d'intervencions que permetin millorar les condicions de vida de la gent en aquests barris. Per això que explicaves, que ja estava impulsant la Generalitat polítiques similars o que podrien estar en aquesta línia, creieu que realment es tirarà endavant la llei, que hi haurà una majoria al Parlament? Sí, estem convençuts que sí, és a dir, aquí hi ha un cert desacompassament dels temps perquè els fons Next Generation ja estan arribant, no? I la Generalitat ha de començar a impulsar els projectes, no? I a nosaltres ens hagués agradat que aquesta llei que nosaltres proposem s'hagués pogut aprovar abans, o que amb l'anterior llei de barris també es canalitzessin aquests recursos de Next Generation. El Govern de la Generalitat ha considerat que això no havia de ser així i han decidit impulsar polítiques de rehabilitació i d'eficiència energètica que nosaltres aplaudim i que creiem que són molt necessàries. El que creiem és que no ens podem quedar amb això i, per tant, la llei de barris ens ha d'ajudar a dues coses, diria jo. La primera, identificar els barris vulnerables i que, per tant, poder disposar de dades per identificar quins són aquells territoris en què cal prioritzar la inversió, també en rehabilitació energètica i rehabilitació d'habitatges, perquè si no correm el risc d'impulsar polítiques de rehabilitació de forma general a tot el país i que al final qui se'n beneficiïn no siguin potser els barris que més ho necessiten. Per tant, la llei de barris ens ha d'ajudar a identificar quins són aquests territoris que més ho necessiten. I dos, com deia abans, el que ens ha de fer portar la llei de barris també és que no ens quedem només amb la rehabilitació dels habitatges, sinó que impulsem polítiques integrals en aquests barris, en aquests territoris. Creiem que hi haurà,
la llei ja ha superat el primer tràmit parlamentari, que és el debat de la totalitat. Només Vox va presentar una esmena a la totalitat, que la vam tombar, i veiem voluntat en la resta de formacions polítiques, no?, perquè això tiri endavant. Per tant, estem convençuts que abans de l'estiu podrem tenir una nova llei i que en els propers pressupostos de la Generalitat hi haurà d'haver una partida, doncs, perquè el barri del Penac i a Rubí un, però molts altres arreu del país puguin tornar a rebre finançament, perquè una de les problemàtiques que hem tingut és que portem 10 anys sense finançament en barris vulnerables. I una altra qüestió, aprofito també, que volem corregir amb aquesta llei, és que els projectes d'intervenció integral en aquests barris no es quedin limitats només en el període d'intervenció. Abans eren 4 anys, ara estem plantejant ampliar-los a 5 anys, però el que cal és que després hi hagi un manteniment i que, per tant, quan hagin passat els 5 anys de la inversió més forta, es continuï rebent finançament per mantenir, doncs, aquells serveis, per exemple, que s'hagin pogut crear i que necessiten d'una despesa corrent, doncs, per poder-se mantenir, cosa que això no va passar amb l'anterior. I, per tant, amb aquesta llei sí que hem de garantir que aquells barris vulnerables que rebin finançament puguin continuar tenint finançament per mantenir aquestes polítiques que impulsen.